estimat públic, com molts de vostès ja saben, la Banda Sinfònica Municipal de València duia uns mesos realitzant actes reivindicatius. En aquells moments llegirem un manifest. Es demanem disculpes per les molèsties que aquesta interrupció es pugui ocasionar. L'Ajuntament de València, acollint-se a un pla programa d'harmonització i d'homologació per a les funcions municipals i altres organismes perifèrics, ha acordat que la Banda Sinfònica Municipal de València, entitat cultural dependent d'aquest Ajuntament, formada per professors i professores, funcionaris de carrera i funcionaris interins, els quals han optat a la seva plaça mitjançant una oposició, passi a ser dependent de l'actual organisme autònom Palau de la Música. Encara que els governants actuals estan convençuts que aquest canvi no afectarà els nostres llocs de treball, els membres de la Banda Sinfònica Municipal de València no veiem que aquesta decisió siga positiva per a la plantilla, però sobretot pel futur de la continuïtat de la nostra formació musical. La Banda Sinfònica Municipal de València va ser presentada a la ciutadania el 10 de desembre de 1903 sota la direcció del mestre Santiago López. La seva creació venia precedida per un intens i il·lusionant treball fruit de la proposta que el regidor republicà de l'Ajuntament de la ciutat, Vicent Avalós Ruiz, va presentar a la Corporació Municipal el 7 d'agost de 1902. Quan en 1943 va ser creada l'Orquestra Municipal de València, la nostra banda municipal va estar a punt de desaparèixer, ja que en sessió del 4 de febrer de 1944 el ple de l'Ajuntament aprovà un dictamen declarant la seva extinció, a mesura que els professors anaren cessant en les seves funcions. Els governants d'aquell temps la van deixar de costat, arribant a reduir notòriament la seva plantilla de 80 professors i canviant el nom per secció de vent de l'Orquestra Municipal de València. La banda municipal va ser degradada en aquesta anomenada transmutació, deixar d'oferir repertori sinfònic per falta de professors i passar a presentar un repertori més popular. 10 anys més tard, en 1953, gràcies a la lluita del seu director artístic, Antonio Palanca Villar, i el clamor d'un grup de seguidors i aficionats que van recolzar l'agrupació enviant diverses cartes a l'alcalde d'aleshores, Baltasar Rull, van poder recuperar la Banda Municipal de València. Amb aquest exemple, que forma part de la nostra història, podem veure que els polítics van i venen, els seus colors canvien, les seves idees també i amb elles les seves accions. Des de la creació de l'Orquestra Municipal, avui l'Orquestra de València, desgraciadament, la Banda Sinfònica Municipal sempre s'ha vist tractada des d'un segon pla. Els governants de cada època no s'han dignat a veure les seves carències, que fins avui en dia la més gran és la mancança d'un local per poder assajar i treballar amb la dignitat que una agrupació d'aquest nivell necessita. Avui, la Banda Sinfònica Municipal va deambulant per la ciutat a expenses de la caritat d'altres associacions musicals que li presten la seva seu. Nosaltres hem opositat per a l'Ajuntament de València i no pel Palau de la Música. Volem que se'ns respecte el nostre lloc de treball, perquè per molt que es digui fins ara sempre de paraula que no perdrem drets laborals, sabem que no serà així, ja que la plaça que ocupem a l'Ajuntament de València no és equiparable a unes de nova inversió que qualifiquem així perquè de moment són inexistents. No es tracta de sentimentalismes, sinó de que com a funcionàries interins i de carrera que han opositat a l'Ajuntament de València, volem que se'ns respecte els nostres llocs de treball. Els nostres governants volen netejar i ordenar la casa consistorial per seccions. Ens sembla molt bé, però per què no ho fan al revés? Estem segurs que els treballadors del Palau de la Música estarien encantats de ser funcionaris de l'Ajuntament de València i no d'un organisme autònom. Nosaltres, dedicats a la música i a tots vostès, el nostre públic fidel, volem continuar oferint-nos qualitat musical amb una plantilla completa i segura amb la qual puguem executar una programació musical excepcional a l'altura que sols una de les millors bandes professionals pot oferir, és la nostra Banda Sinfònica Municipal de València. Per la seva continuïtat a l'Ajuntament, pel no traspàs a l'organisme autònom Palau de la Música, pel seu futur i la guarda de la no precarietat laboral ni una possible desaparició en el temps. Els professors i professores de la Banda Sinfònica Municipal de València es demanem el seu suport
en els nostres actes reivindicatius i cridem la Banda Simfònica Municipal de València sempre a l'Ajuntament, no al seu traspàs al Palau. Moltes gràcies.